El maig i el juny són sinònim d'exàmens finals per a molts estudiants. Des de principis de mes, la Biblioteca Central obre de dilluns a dissabte fins a les 12 de la nit. Jo turisme i direcció hotelera. I jo dret. Sí, estic en període d'exàmens i estic estudiant epidemiologia nutricional perquè faig nutrició i dietètica. Estoy estudiando porque estoy haciendo un ciclo formativo de iluminación, captación, bueno, de usuales y fotografía. Doncs estic estudiant ciències polítiques a la UAB i estic estudiant pels finals, realment. Bueno, jo estic a punt d'acabar exàmens finals. Estic estudiant administració i direcció d'empreses. Sí, me parece muy bien, la verdad. Muy buena idea. Surs de casa i pots estar molta estona aquí i no has de tornar a casa i amb l'ambient que et distreus més aquí. Hi ha un ambient de silenci que tens a disposició tots els llibres que necessites. Llavors, realment, l'horari s'aprecia molt i és d'agrair. Va, molt bé venir aquí ara perquè bàsicament he acabat de treballar i no podia venir abans. I si haguessin tancat a les 8:30, doncs avui ja, si vas a casa, doncs no estudies igual de tranquil·la. Sembla que no, però aquestes 3 hores fan bastant. I normalment sí que em quedo fins a les... potser fins a les 12, no, però fins a les 11, sí. Millor que si s'acaba a les 8, perquè així pots aprofitar més el temps i ja està, hi ha menys gent. Rendeixes més i estàs més concentrat, bueno, menys jo. Tal com ja s'ha fet en d'altres períodes, com en els exàmens de gener, els dies d'obertura fins a les 12 de la nit, s'han establert després d'analitzar els resultats de l'enquesta entre el col·lectiu d'estudiants. La veritat és que funciona molt bé, hi ha bastants usuaris que les utilitzen. Vol dir que la biblioteca no tanca, sinó que continua el servei de nit fins a les 24 hores. Llavors aquí els hi va molt bé, és només la sala general, és veritat que hi ha diferents espais a la Biblioteca Central, però només es deixa la sala gran, perquè és la sala que hem habilitat doncs, com a tal, que és la més gran i, per tant, és la que té més capacitat i més comoditat per a ells, no? Tot i el partit del Barça en la final de la Copa del Rei, la biblioteca s'ha omplert d'estudiants, estudiants que tenen la seva final particular d'aquí a molt pocs dies. Una d'aquestes finals serà la selectivitat els dies 13, 14 i 15 de juny. La central aplicarà aquesta ampliació horària fins al dia 22, dissabtes inclosos. Per altra banda, la biblioteca del campus de la UPC també obrirà fins a les 12 de la nit en els dies d'entre setmana durant el mes de juny. En diumenge ja hi ha habilitades dues aules d'estudi a l'edifici Terra 10, al carrer Colom, a l'antiga seu de l'Escola Municipal d'Art i Disseny. L'horari de 10 del matí a 12 de la nit, sense interrupció.